Anya es va agenollar entre les vibrants calèndules, les seves mans cuidant suaument la terra. El seu cor se sentia pesat, un contrast marcat amb el brillant jardí comunitari que l'envoltava. Ella va pensar en Ruan, que era encantador i amable de vegades, però sovint distant i insegur. Ell feia plans amb ella, després els cancel·lava a l'últim minut, fent-la sentir petita i sense importància. De veritat li importo? Anya es preguntava sovint, un nus formant-se al seu estómac. Constantment es trobava esperant, amb l'esperança que ell finalment la triés sense dubtar-ho. Una tarda assolellada, mentre Anya regava un tros de fregant d'alfàbrega, el vell senyor Sarma, el jardiner principal, se li va acostar. Ell va notar la tristesa als seus ulls, fins i tot mentre ella somreia afablement. La meva estimada Anya, l'alfàbrega necessita llum solar i aigua constant per créixer forta, va dir, amb veu suau. Si el sol continua amagant-se, o l'aigua mai és segura, on pot la planta realment prosperar? Anya el va mirar, els seus ulls s'humitejaven una mica. Sarma, sento que estic esperant que el sol brilli, però només treu el cap de vegades. Ruan em fa sentir com si jo fos una opció, no la seva flor escollida, va confessar tristament. El senyor Sarma va assentir sàviament, entenent el seu dolor tàcit. Una planta, igual que una persona, coneix el seu propi valor, va aconsellar suaument. Necessita un terreny estable i un jardiner que li proporcioni cura i devoció constants. Si el jardiner sempre està distret o no està segur si vol cuidar aquesta planta en particular, aleshores potser aquesta terra no és on aquesta preciosa planta ha de créixer, va concloure. Les seves paraules van ressonar profundament en Anya. Ella va passar els següents dies pensant, observant les plantes al seu voltant amb atenció. Cada flor, cada herba, s'estenia cap al sol amb esperança inquebrantable, creixent bellament perquè eren nodrides constantment. Anya es va adonar que ella també mereixia aquesta mateixa elecció inquebrantable i dedicació d'un company. No era una opció fugaç, era una planta bella i forta que mereixia llum i aigua constants. Amb coratge recentment trobat, Anya es va reunir amb Ruan sota el vell arbre de banyant. La seva veu era tranquil·la però ferma mentre parlava la seva veritat clarament. Ruan, va començar, realment m'importes, però necessito algú que em triï completament, sense dubtes ni demores. Mereixo un amor que sigui cert i consistent, no un que hagi de qüestionar constantment, va afirmar clarament. Ruan va semblar sorprès, després una mica trist. Ell va intentar oferir excuses, de prometre que canviaria les seves maneres, però Anya es va mantenir ferma. Et desitjo el millor, va dir suaument, però ara he de triar-me a mi mateixa. Es va girar i es va allunyar, sentint una lleugeresa que no havia sentit en molt de temps. L'endemà al matí, Anya va treballar al jardí amb un esperit renovat. Les calèndules semblaven més brillants, l'alfàbrega més perfumada, reflectint la seva pau interior.